Treball del sexe, prostitució, degradació, treball, feina a fer, error, desconeixement, infància desestructurada, amics, és que també em ve feina, molta feina. No, bueno, que ha de ser ràpid, no això digues. Compromís. Líder. És que em venen moltes coses amb això, que no tenen res a veure amb tot això. Perquè el que em ve són records, injustícia, excés. Plaer. És fort, això. Ara ja ho interpretareu com voldreu. Necessitat. Potser hauria d'haver estat més ràpid.